Ràdio Ciutat de Tarragona. Ràdio Ciutat de Castells. Què tal? Com estem? Sant Joan ha estat un punt d'inflexió. De fet, val a dir-ho, ho és cada any o gairebé cada any. Per Sant Joan hem vist com diverses colles han fet un pas endavant significatiu. A Valls, els Xiquets de Valls prenien galons de gamma extra, la Colla Vella amb el 5 de 9 carregat i el 2 de 9 descarregat, les Joves amb el Pilar de 8 en l'actuació, que també estrenava el 4 de 9 en folre, que quedava només encarregat. A Tarragona, els Xiquets de Tarragona feien la primera aleta dels 9 pisos i ho feien al costat d'una Jove de Tarragona que per primer cop mostrava dos castells de 9 en una actuació, estrenant el 4 de 9, i uns castellers de Sant Pere i Sant Pau que descarregaven el primer 3 de 8 d'aquest curs. Tot plegat mentre, per exemple, també a Torredembarra els nois han tingut doble estrena amb el 5 de 7 i el 7 de 7, mentre els d'Altafulla estrenaven el 3 de 7. És el que té Sant Joan, el que dèiem. Un punt d'inflexió, passos endavant de moltes colles, especialment aquí al Camp de Tarragona. Sant Joan representa l'inici de l'estiu i, si parlem de castells, representa l'inici de la intensificació de l'activitat especialment significativa durant el mes d'agost, com saben, en el cas de Tarragona, amb Sant Magí com a data màgica. No sabem què passarà, això és evident, però el que hem anat veient d'aquesta temporada i ara el que ha passat per Sant Joan permet pensar que enguany xalarem mirant castells. Ens ho passarem bé veient les construccions de les diferents colles. Ràdio Ciutat de Castells, ja som a plaça, comencem. Ràdio Ciutat de Castells. Temps per parlar de castells, per tant, David Prats, benvingut. Bona tarda, Quico. Com estem? Bé, cansat de Sant Joan. Cansats tots una mica avui. De tot el que hem vist i viscut durant el cap de setmana al llarg de Sant Joan, et quedes amb alguna cosa especial? Em quedo amb l'espectacular actuació que vam viure a la plaça del Blat. Tres castells de gamma extra, una Colla Vella que va aconseguir ampliar l'oferta de castells, en aquest cas carregant el 5 de 9 i descarregant el 2 de 9, dos castells que no aconseguia des de la pandèmia descarregar. És important que la Vella comenci per aquests passos abans d'afrontar castells com el 4 de 9 amb el Pilar, el 3 de 10, castells nets, que segur que veurem en escena ben aviat, i també la Jove és important, també el gran Pilar de 8 que va portar, un gran Pilar que es pot dir de moment que és dels millors que té el món casteller. Més endavant en parlarem més a fons de tot plegat. Avui tenim un convidat que ja va venir l'any passat en aquest programa, comenta habitualment els castells, de fet és casteller, amb camisa de la Colla Vella de Valls, Eloi Viborra, benvingut. Molt bona tarda. Amb el mateix, en què et quedes? Doncs mira, si t'he de fer un titular ràpid i breu, el que els partits polítics no han aconseguit, que és enxamplar la base, diríem que les colles castelleres sí que ho han fet. Està bé, bona comparació. Ja hem dit que algunes colles han aprofitat Sant Joan per fer passos endavant importants. Una de les colles que ho ha fet és el cas dels Xiquets de Tarragona. Roger Peiró, cap de colla, benvingut i gràcies. Felicitats. Moltes gràcies. Que el primer 3 de 9 de la temporada només es fa un cop a l'any. Sí. Per tant, els Xiquets han arribat a Sant Joan i han tancat un Sant Joan com volia el cap de colla o com havia planificat el cap de colla? Sí, bastant en la línia. Al final és el que tu dius, no? Sant Joan al principi de l'estiu marca un punt d'inflexió i també en els programes de les colles, i per nosaltres l'objectiu o l'emotiu d'aquest juny o d'aquest final de juny era augmentar l'exigència, intentar anticipar els objectius que l'any passat van aparèixer al juliol, intentar-los portar en aquest Sant Joan. I sí, en aquesta línia castellerament estem contents, però sobretot el que estem contents és de la resposta social de l'entitat. Ahir érem moltíssima gent a plaça i és una dinàmica que venim observant en les últimes 3, 4, 5 setmanes a l'assaig. La colla està creixent, està bullint, i això sempre és un indicador quan la gent té ganes de fer castells. Normalment es fan castells. I ve de temporades anteriors, perquè això ja ho comentava una mica la temporada passada, aquesta sensació, no? Les dades que us deien que estava donant camises. Sí, nosaltres l'any passat vam tenir un any molt ric, i és un petit miracle, perquè sabeu les condicions en les que ens trobem, de no tenir seu social, de poder tenir una vida bastant limitada com el que li podem oferir als nostres castellers. Són castells i poc més avui en dia, i que la colla estigui en aquest nivell d'activació és molt favorable i desitjable que ho sapiguem mantenir així. Porteu, comptant amb l'actuació d'ahir, si no m'erro, porteu 3 5 de 8. Sí, és el tercer, sí. 4 4 de 8.
Sí, potser. Ara el 3 de 9. Del que heu fet al pati d'assaig, quins objectius teniu pendents, allò, de manera immediata? Bueno, jo crec que ara tenim a la motxilla... Tenim a la motxilla trumfos, sobretot pels que ja hem fet, perquè mantenir aquest idili que tenim amb el 5, que crec que cada dia el fem una mica millor i una mica més consolidat, crec que mantenir el 5 és la prioritat màxima tècnica castellera ara mateix a la colla. Ara que hem sabut incorporar els castells de nou i començar a donar folres a tota la gent que porta tota la primavera assajant folres però sense poder-los fer a plaça, doncs això també és molt important, perquè li dones com una continuïtat a l'esforç i a les il·lusions de moltes persones. I el combo aquest de 5 de 8 i 3 de 9 per nosaltres ara és el pal de la bandera i ens hem d'agafar aquí amb tota la força. Si el podem farcir i el podem acompanyar d'altres coses, no et negaré que el 2 està avançat, tenim el 7 de 8 com a possibles elements de companyia, l'horitzó potser en algun moment a no molt tardar també ens agradaria fer el 4 de 9 perquè són castells que fem progressar en paral·lel, doncs per aquí van els trets, però sobretot ser molt conscients de que el que hem assolit no és poc i que mantenir-ho és la clau del negoci. Uh-huh. Ara que dius d'un dels castells que dius que tens en cartera és el 7 de 8, és curiós perquè l'altre dia a la diada de la Festa Major de Reus, Gràcia el té en cartera el 7 de 8. Xiquets de Reus tenen en cartera el 7 de 8, allò a punt de sortir un dia d'aquests a les places. Tu també parles del 7 de 8. Què té el 7 de 8, que les colles el sovintegen tant? El 7 de 8, jo... Castell, d'altra banda, deixeu-m'ho dir, que trobo lletgíssim. Però pues a mi m'agrada estèticament, a mi no em sembla lleig, però jo, per mi el 7 de 8 té com una categoria de 4 de 8 amb un asterisc. No? No és molt més complicat que un 4 de 8 a nivell tècnic, però sí que et dona una capacitat de gestionar recursos i de que fer que molts castellers individualment progressin en els seus rols. No? Llavors, per una colla que té objectius més grans, el 7 de 8 és com un camp 2 de l'Everest. Estàs com... la diferència entre fer un castell simple i fer un castell complex et dona matisos, i el 7 de 8, a tots nivells, tant al tronc com a la pinya, i vaja, tenir fons d'armari, totes aquestes coses que formen part del vocabulari dels castells moderns, doncs el 7 de 8 és un castell que és molt favorable en aquest sentit. Va, amb tot això que has dit, el pla de la Seu què? El pla de la Seu, home, també t'he dit que el més important és mantenir 5 de 8 i 3 de 9, això és l'essencial, i després doncs, tenim dos assajos aquesta setmana i en funció d'això acabarem de perfilar el programa definitiu. Però jo sóc partidari d'anar com molt pausat, que sigui molt orgànic. El que treus de l'assaig en aquestes fases primerenques té un punt de risc si no ho fas de la manera correcta, si no consolides bé els passos. Estem parlant de que les enxanetes que hi van enfrontar el 3 de 9, els nens petits que estan fent els castells dels xiquets, l'any passat eren acotxadors, que les enxanetes l'any passat estan baixant a dosos. Totes aquestes històries, que són microhistòries dels castells, volen un cert temps de cocció. No? I el més important en fases d'arrencada o de començar a volar és no tenir turbulències, i en aquests paràmetres ens movem. Si podem afegir castells, fantàstic, i si no, doncs esperarem. Tenim molt de calendari darrere i tenim temps. Després del Pla de la Seu teniu també un juliol força animat d'actuacions per intentar arribar el més millor preparats a la Diada de Sant Magí del 19 d'agost. A més, enguany farà 10 anys del primer castell de gamma extra de la història de la colla. T'agradaria arribar a Sant Magí més enllà d'una tripleta? Hi haurà sorpresa per Sant Magí? Si la pregunta és que m'agradaria, a mi m'agradaria tot. M'agradarien coses impossibles també, però no sé si és realista. Que la colla ho treballarà i ho patirà i ho aprendrà i ho... Estarem en condicions d'assajar-ho bé? Segur que sí, però hi ha molts paràmetres d'aquí a allà i no et sé dir. El que sí que és important és que aquest múscul es mantingui viu. Nosaltres, si som les camises que tenim ara mateix a l'assaig, podem assajar gamma extra pràcticament cada dia, i no és secret, que és el que ambicionem algun dia, tornar a fer castells grans. Però vaja, és un procés que necessita d'una maduració. Fa molts anys que la colla no s'enfronta amb aquests reptes i no és prudent anunciar-los a tant de temps vista, i que Sant Magí no deixa ser el primer pic d'una temporada que en té més i que estan una mica més enrere en el temps. No? Teniu un 5 de 8 molt maco d'aquí, que la colla, quan l'acabeu de descarregar, comença a cridar un pis més i posi pressió al cap de colla. Fantàstica pressió pel cap de colla, sí. El problema d'un cap de colla seria que la gent digués un pis menys. Sí, tenim un 5 de 8 molt maco, i el 3 de 9 que fem ahir és exactament la banda del 3 del 5 de 8, sí, jo ja ho entenc això, però estem en aquesta equació, estem tornant-nos-hi a trobar, i
bueno, el 5 de 9 entra dins de l'esquema emocional de tots els castellers dels Xiquets de Tarragona, és un compte pendent, és com una reivindicació del que vam ser i volem tornar a ser, però ara mateix tampoc pertoca ficar-li ni una data, ni una pressió, ni... estem treballant. Els caps de colla, sempre que us posen un micròfon al davant, sempre deixeu en aquest principi de prudència, aquest principi de que no, que anem fent i tot això, però per dintre segur que tens planificada la temporada per arribar, com tu deies, a aquests cims i tot això. Sí. El Roger, que està pensant el tram final de temporada? Té una forma abstracta, té una forma abstracta. Amb l'Uri, amb el president, quan parlem i somiem de castells, sempre tenim com aquest horitzó del concurs, com a metàfora, i a nosaltres el que ens agradaria és que la colla tornés a lluir com a extra. De quina manera i com, ens és una mica igual, no? Si és amb el 5, si és amb el 2... L'important és que la colla tingui múscul, que fabriquem els recursos i que això, sigui el que sigui, quan donem la passa estigui consolidada i la puguem sostenir en el temps, no? Que l'endemà d'aquest gama extra, que sigui quan arribi, n'hi pugui haver un següent i que l'escala no deixi de pujar. Al final, jo el que sí que entenc molt és els castells com una progressivitat, no? I ara estem rebent també el que vam sembrar l'any passat i entenc que l'any que ve es rebrà el que sembrem aquesta temporada, no? Llavors, si els objectius d'aquesta temporada són superar-nos i intentar arribar una mica més enllà, el realment important és que la colla tingui arguments i eines com per poder-ho mantenir el temps. Realment l'important o l'objectiu, més que fer un castell, més que fer aquell castell, és que la colla pugui esdevenir una colla gama extra de totes les maneres possibles. Ho apuntaves tu mateix, tota aquesta ambició que estàs demostrant amb tot això que dius, amb el hàndicap de no disposar d'una seu social pròpia, que només podeu oferir castells als castellers, no podeu oferir altres tipus d'activitats més socials, per entendre's, per fer pinya, mai millor dit. Clar, porteu ja alguna temporada sense local i la perspectiva és que la cosa continuï encara bastant de temps, tot i que s'apunten solucions, però no són a curt termini. Això vol dir que esteu condemnats a gestionar-ho tot amb l'escenari actual. És molt complicat. És molt complicat i realment ara mateix jo sento que ens limita, perquè al final un col·lectiu ambiciós i amb ganes i amb una dinàmica creixent de vida social i d'assaig, estem a punt d'arribar als 500 usuaris únics aquesta temporada ja a l'APP, o sigui, 500 castellers han vingut ni que sigui un dia amb un assaig o una actuació, i la nostra vida es limita a un espai de 12x12 dins de l'Ajuntament. No podem disposar de l'espai sempre que el necessitem ni en els horaris que vulguem, sempre va subjecte a, bueno, és allò que qui no té casa té el cul llogat, no? Doncs és complex, és molt complex i li hem de posar com molta imaginació i molta energia, i realment és un petit miracle el que ens passa. Suposo que depèn molt de la imaginació i la creativitat i la il·lusió de moltes persones, del col·lectiu de la Junta i de tots els estaments de la colla de remar a favor en aquesta situació, però es fa molt complicat. Penseu que quan som realment tots no podem assajar allà dins, primer perquè no hi cabem i segon perquè ens morim de calor. Llavors la colla amb el viu, assajant el carrer amb gent al costat fent l'aperitiu i el carrer sense la xarxa, per exemple. És complex i ens sentim en una situació com de molta indefensió i d'un punt de greuge, no? No hi ha colles del nostre nivell o dels nostres objectius que tinguin aquesta situació. Crec que durant bastant de temps i durant anys hem sigut prudents, i va haver la pandèmia pel mig, la colla sempre ha sigut molt respectuosa, i jo no, com a ciutadà, no proposo que tanquin una guarderia perquè ens facin un local, ni molt menys, però l'Ajuntament té eines i jo crec que ha arribat el moment de començar a pujar el nivell d'exigència, perquè una entitat que mou 500 castellers i que embolica a moltes famílies del teixit cultural de la ciutat, crec que és immerescuda la situació. Crec que se'ns va fer fora d'una manera estranya i precipitada del nostre local anterior, que està allà dempeus i no ha passat ninguna cosa en aquests 6 anys. I bueno, realment a mi em toca donar la cara i ser prudent, però dins de la colla ja no hi ha prudència. Ja hi ha un punt més d'enuig i no sé quant de temps podrem sostenir més aquesta situació sense... Però clar, aquí hem de preguntar una cosa. Ara, just en aquest mes de juny, fa un any que hi ha el
nou ajuntament, sorgit de les eleccions municipals del maig de l'any passat, amb en Viñuales d'alcalde i tot l'enrou que suposa qualsevol canvi de govern. Esteu millor, esteu pitjor? La interlocució amb l'Ajuntament té el mateix nivell que tenia? Hi ha més ganes de trobar solucions? Hi ha menys ganes de trobar solucions? Una mica com heu notat aquest canvi? Clar, jo només puc parlar de l'últim any i mig. Pel que jo sé, la interlocució amb els diferents grups municipals sempre ha sigut positiva, però la interlocució només és interlocució. El problema és el pas següent, no? A l'hora de posar les coses per escrit o les iniciatives ja enfocar-les d'alguna altra manera més tangible, nosaltres ens hem trobat amb conflictes i jo particularment estic una mica decebut de com estan funcionant les coses. Sense anar més lluny, aquest cap de setmana tenim la diada del Pla de la Seu i des del punt de vista del consistori jo tinc la sensació de que no hi ha sensibilitat amb la vida, no sé si amb la vida cultural, però com a mínim amb la vida castellera, no? Podríem fer les coses millors. Perdona, per què ho dius? Què ha passat? Al Pla de la Seu hi ha un conflicte amb Cal Ardiaca, hi ha un conflicte, hi ha una bastida allí des de fa 10 anys i ara des de fa un parell de mesos hi ha com un sistema allí de protecció de seguretat. Crec, és una cosa que hem d'acabar d'avaluar, però crec que no podrem fer la dia del Pla de la Seu al Pla de la Seu. I és una cosa que el que no s'entén és que l'Ajuntament s'expressi a última hora. Aquestes coses volen temps i és imatge per la ciutat al final. A veure, estàs dient avui dimarts, 5 dies de la diada del Pla de la Seu, que és dissabte. Per dissabte a la tarda, que no teniu clar que pugueu celebrar la diada del Pla de la Seu al Pla de la Seu. Correcte. Això estic dient. El tema, més enllà d'una cosa o l'altra, és que tot va revestit, no? Al final té un punt comú. Nosaltres, com a castellers, jo crec que ens voldríem sentir una mica més còmodes amb tot plegat. Home, sorprèn... Déu-n'hi-do. Sorprèn l'actuació de l'Ajuntament en molts aspectes, perquè igual que el Palau de l'Ardiaca, els anys que fa que amenaça... se l'apuntala, se l'aguanta, no s'intervé. La celeritat en treure-us a vosaltres del vostre local, però és que l'emplaçament està allà, no s'hi ha intervingut, que jo sàpiga, no s'hi ha intervingut. Jo crec que les solucions són per evitar problemes, no per corregir. Què hem de fer? Esperar els moments dramàtics, greus i això? Abans el Quico parlava dels 10 anys del 2 de 9, potser era el David. En el pòster del 2 de 9 ja estan les bastides de Cal Ardiaca. I vaja... ara ja no només tenim aquelles bastides sinó que al Pla de la Seu ja no es poden fer castells i és una llàstima perquè les colles de fora venen amb la il·lusió i el coratge que desperta aquella plaça en aquell escenari i ara no sé on ho farem perquè entenc que són unes solucions que haurem de prendre entre avui i demà, no sé exactament quan, però tot això s'ha destapat ara i evidentment es podria haver fet d'una altra manera. Doncs està clar que això de fer castells no és només el que es veu a plaça ni el que es treballa als patis d'assaig, sinó que al darrere d'una colla hi ha molts altres imponderables que sovint no són massa agradables i que no fan precisament la vida de les colles fàcils. Escolteu, hem de repassar algunes conclusions a les diades viscudes aquest cap de setmana, però abans hem de fer una pausa, tornem de seguida i descansem i refem-nos d'aquest cop que acabem de rebre, que la diada del Pla de la Seu possiblement no es podrà fer el Pla de la Seu. Déu-n'hi-do. Ràdio Ciutat de Tarragona. 10 anys. La Tecla a casa. Servei d'atenció a domicili amb el segell de qualitat de la xarxa de Santa Tecla a les comarques de Tarragona. Disposem de la més àmplia cartera de serveis per facilitar la vida a la gent gran i a les persones amb necessitats especials al seu domicili. Autonomia, higiene personal, serveis domèstics, reformes de la llar, seguiment de medicació, acompanyaments a l'exterior, serveis a mida de les necessitats de cada família. Estem a Tarragona i ara també a Cambrils. Més informació, lateclaacasa.cat. La Tecla a casa. Tranquil·litat i confiança.
La ruta del Cister, els castells i el seu museu, les calçotades, la natura, les seves muntanyes... Quin grapat de motius per venir a gaudir de Valls! I per l'allotjament, no et preocupis! A l'hotel Clas Valls hi trobaràs una de les millors i més confortables opcions entre els hotels de la província de Tarragona, tant per la seva ubicació i proximitat com pel seu restaurant, on gaudiràs de la millor terrassa a la fresca de Valls. Tant per a una escapada en família, amics o per una estada de negocis, la millor opció és Hotel Clas Valls. Visita'ns i reserva a www.hotelclasvalls.com. T'hi esperem! A Tarragona i a qualsevol època de l'any ens agrada fer-nos el petonet. Quina bona opció de gaudir un licor de crema d'arròs ben especial. I és que és apte per celíacs i intolerants a la lactosa, amb una cremositat extraordinària que resulta una delícia. I és aquest contacte tan especial i saborós entre la boca i el licor que dona lloc al petonet. Un moment suau, dolç, delicat i agradable i per compartir. Producte tarragoní reconegut internacionalment que pots adquirir amb ampolles grans i petites. Un regal per tu i un regal pels altres. I ara, també el petonet màgic amb un toc de llimona. Visita elpetonet.cat. Si veus la comunicació com un problema, confia en Quimeres, l'empresa de comunicació de Tarragona que et donarà una solució a mida. Visita'ns, quimeres.cat. La solució, quimeres.cat. Ràdio Ciutat de Tarragona, 10 anys. Ràdio Ciutat de Tarragona, Ràdio Ciutat de Castells, refent-nos encara d'aquest impacte que hem rebut del nostre convidat, Roger Peiró, cap de colla dels Cigrets de Tarragona, que ens comentava aquestes dificultats que està havent-hi perquè la diada del Palau de la Seu prevista per aquest dissabte es pugui fer el Palau de la Seu. Hem de dir que des de Ràdio Ciutat de Tarragona anirem informant puntualment de tot el que, en fi, les novetats que vagi generant aquesta circumstància que ens comentava Roger Peiró, que d'altra banda ells mateixos, la colla, conegut avui mateix, aquest mateix dimarts en què matem per primer cop aquest programa. Roger Peiró, vas anar al Sant Joan de Valls o la dia de Festa Major de Reus, per casualitat? Jo sóc consumidor de la tele. Consumidor de la tele. Valls, què et va semblar? Va. Bé, una diada dura. Hi ha la polèmica aquesta sempre, no? L'últim cop que vaig parlar amb el Manel del matí i la tarda, clar, és Festa Major, és un dia de goig i dels que li donen sentit a la pràctica castellera, no? Amb les dues colles al màxim. Crec que el protocol va fer també que la diada fos un pèl més àgil de lo habitual. Crec que s'ha d'estar content per aquest motiu. Potser al final es va enlentir una mica, però el ritme va ser molt viu i això sempre, ja no només és pel públic, també pel propi casteller, per l'activació, per l'energia, tot és més positiu. Evidentment les estrenes, castells molt grans, va sorprendre una mica la tàctica de la vella i després les joves doncs, ensenyant la carta al final i ja quan probablement no s'esperava va reblar el clau, no? Sí, sí. Crec que una diada molt xula i un gran primer duel. Abans ja han comentat l'actuació de Valls, aquest 5 de 9 carregat de la vella, el 2 de 9 amb Forro i Manilles també de la colla vella, el pilar de 8 de les joves. Ara podem escoltar una mica les valoracions dels caps de colla. Primer Manel Urbano, de la Colla Vella, que ens diu que té clar com ha de valorar l'actuació que va fer la Colla Vella per Sant Joan. Pues positiva perquè bé, Sant Joan, fer una actuació amb 5 de 9 i 2 de 9 Formanilles, 3 de 9, doncs és per nosaltres molt positiu. Entrar les Manilles en joc també i sobretot amb aquest 5 de 9 que feia tant de temps que no teníem fet i que bueno, doncs que ha quedat, no només ha quedat encarregat, però ha donat molt bona sensació. No, que teníem objectius que anessin 5 de 9 i 2 de 9 en Formanilles, eren els objectius de la diada, i hem anat per aquests castells, sí. Sí, sobretot el fet d'entrar aquesta varietat de castells, no? Com el 2 de 9 en Formanilles i 5 de 9. També hem treballat molt bé el 4 amb el Pilar i el Pilar de 8, que encara no els hem vist prou madurs a aquestes alçades de temporada, però que segurament entraran al joc, i la veritat és que tenir aquests 3 castells superiors al 3 de 9 diguem-ne a l'abast o propers, ens dona, doncs, la seguretat aquesta que pot ser una temporada que podem tenir més varietat de castells i podem assolir castells a altres places que no assolim normalment. És Manel Urbano, com diem, de la Colla Vella, que estrenava gamma extra i que, com escoltàvem, també té encara castells en cartera, igual que la Colla Joves. El seu cap de colla, Francesc Xavier Ramon, posava nota a l'actuació de la Colla Joves i feia previsions de futur i atenció perquè es mulla bastant, cosa poc habitual.
Posaria excel·lent si haguéssim fet el 4, però és quasi excel·lent. Tant la nit com de completes em van dir que va ser la nostra millor actuació, doncs pues perfecte, molt bé. Però anem així, anem a treballant i si fem la millor actuació, doncs pues fantàstic. Avui el Pilar, això és espectacular, el 3 ja ens hi trobem molt còmodes, molt bé, el 4 amb el Pilar també, bé, són castells que hem treballat molt i que estan sortint molt bé. El 4, bueno, haurem de mirar una altra vegada, crec que s'ha regirat tot una mica quan baixaven, sortien dosos, però bueno, hem de treballar, molt content de la diada, en tot, tant de completes com d'avui. I no només el Pilar, sinó el Forro i les Manilles, això està treballadíssim. Crec que, bueno, és l'objectiu, un dels objectius que teníem era treballar Forro i Manilles i arribar aquí ben treballat Forro i Manilles és on hem arribat. Jo crec que ara hem tancat una etapa, hem fet una etapa fins a Sant Joan fent els dos castells de nou, Forro i Manilles, i ara el següent objectiu és Sant Fèlix. I per arribar aquí a Sant Fèlix, evidentment, s'ha de portar molta cosa que ha d'anar sortint juliol i agost. I aquesta cosa és des de Forro i Manilles, com dèiem, el 2 de nou, a Castells Nets. T'agradaria arribar a Sant Fèlix amb el 3 de 10 després de veure aquest 3 tan maco que teniu? Serà un objectiu, intentar arribar a Sant Fèlix amb el 3 de 10. El que dèiem, déu-n'hi-do com es mulla, Eloi, David. Sí, la veritat és que tenen un pilar excel·lent, han anat fent feina de manilla, sobretot l'any passat amb aquest pilar, ara sí, també s'hi estan posant amb el 2 de 9, que també era un objectiu per Sant Joan, al final no va arribar, però bé, tenen diada sobretot el mes d'agost abans de Sant Fèlix perquè pugui entrar en cartera aquest 2 de 9, des de la diada de la Festa Major de Vilanova, també hi ha la diada de Firagós, la Bisbal, Igualada, tenen aquest calendari, més pausat que, per exemple, Castellers de Vilafranca, la Colla Vella, la Jove Tarragona, que van en places potser de més rellevància, però també la Jove es pot donar el seu toc d'importància en aquestes actuacions on va. Volem entrar també a valoracions dels caps de colla de Tarragona, excepte la de Roger Peiró, que el tenim als estudis. Abans, però, convé recordar que dissabte hi va haver diada de Festa Major de Reus, clàssiques de 8 dels castellers de la Vila de Gràcia i dels anfitrions, els Siguets de Reus, i tripleta de 8, és a dir, 3 i 4 de 8 i 2 de 8 en folre, amb pilar de 6 dels capgrossos de Mataró, que no han fet encara com, de fet, s'esperava, i com ells mateixos, d'alguna manera, havien fet que s'esperés el castell de nou. Oriol Ciurana explica que la colla, els Siguets de Reus, ha optat una mica per baixar la marxa i que tot arribarà. Teníem coses al pati, al 7 i al 5, s'estan treballant cosetes, però hem preferit baixar marxes, assentar molt el que tenim. Tenim poms molt, molt petits, poms molt nous, i ens poden donar moltíssim si no els cremem. Per tant, era millor fer una clàssica, descobrir-nos, veure que les podem fer molt bé i esperar un segon torn de temporada que ens ha de fer trempar tots. És això, les estructures hi són, però també necessitem que hi hagi la confiança. Llavors, com arribarem al Catllà? No ho sé. Mínim, amb el que tenim, el que hem fet, i hem de rodar aquests castells. Si podem arribar amb algú més, el Catllà és una bona plaça. Hem descarregat el primer 3 de 8 de la història, el primer 2 de 8, el primer 3 de 6, ho hem fet tot allà. És una plaça que ens l'estimem, veurem com arribem. Els Xiquets de Reus, amb aquesta relació que tenen especial amb la plaça del Catllà, que ja aquest mes de juliol té una de les diades importants. Suposo, Roger Peiró, que aquesta prudència que notem en molts caps de colla és el que comentàvem abans, no? També és una mica el que toca aquestes alçades de temporada. Sí, sí, al final els primers trams de temporada depenen molt de l'ecosistema de cada colla, no? Al nord es fa un plantejament, aquí a la zona més tradicional se'n fa un altre, i jo sempre dic que cap temporada s'ha salvat al maig ni al juny, és a dir, ningú t'avalua ni ningú recorda exactament un any dels anteriors per com vas fer castells al mes de maig. Llavors el que fem ara és sembrar cadascú el ritme que pot i el que es pot permetre, depèn de l'herència també rebuda de l'any anterior, i vaja, cadascú sap el que té a dins de casa i el que pot donar i quan ho pot donar. Sant Joan de Tarragona. Adrià Calvet, cap de colla de la Jove de Tarragona. Llàstima de 4 de 8 amb el Pilar, perquè suposa un fre en l'evolució del Pilar de la colla jove. Escoltem-lo. Sí, la veritat que la colla estava molt bé. Havíem sortit amb un 3 important, primer dia que sortíem de 3, i el volíem així. El 4 era l'objectiu principal, i llavors hem pensat que ens interessava rodar el 4 amb agulla, també perquè la intenció era acabar amb el pilar de 7, que portàvem tot el treball fet. I el pilar d'aquestes coses, quan un castell era plàcid i semblava que no havia de tenir cap risc, aquells 2 segons ens ha marxat, i a partir d'aquí la caiguda amb algun cop
i hem decidit acabar amb tres pilars de 5. I el pilar, si el teníem per avui, hauria d'arribar durant el juliol, però el pilar menja a part, sempre diem el mateix. L'hem de continuar treballant a l'assaig i que guanyi aquest punt de maduresa perquè el dia que surti a plaça surti amb tota la tranquil·litat. El 3 i el 4 de 9 és la base de tot. Llavors, a la colla és aquest el missatge més important. Crec que avui hem ensenyat que els podem treballar, que la colla els viu amb naturalitat i que a partir d'aquí és guanyar marge de millora i pensar en més gran. Un dels èxits de la Diada de Sant Joan a Tarragona va ser també el 3 de 8 de la colla castellera de Sant Pere i Sant Pau. El seu cap de colla, Jordi Gaia, explica com d'important és per ells aquest castell i el fet que hagi arribat. Alçades de temporada i a més ens crea, doncs, ens obre portes a seguir avançant, no? Tenim altres cosetes pendents i també és una manera que la gent s'enxufi, doncs, una miqueta de cara als propers assajos i les propers actuacions. Bueno, tot passa per la clàssica. Ens ha de venir el 4 de 8 i el 2 de 7, que també ens estem treballant i la idea és aquesta. Ara anem per aquí. És la veu del cap de colla de la colla castellera de Sant Pere i Sant Pau. No l'acabàvem d'escoltar amb prou qualitat, els demanem disculpes. I mala sort dels Siguets del Serrallo, cal dir-ho, amb la mala caiguda del primer castell de l'actuació, el 4 de 7 amb el Pilar. Fins i tot va prendre mal el seu cap de colla, Josep Maria Gaia, per cert, que en sabem, està lesionat. Eh? Sí, és una lesió esportiva, pel que ens ha dit, però que en principi té ganes. En un mes crec que podrà tornar a ser en actiu. Doncs ràpida recuperació la que desitgem del cap de colla dels Xiquets del Serrallo, entre altres coses, perquè és el cap de colla, però és que també és el segon del Pilar, per tant, és una peça important de les estructures dels Xiquets del Serrallo. Escoltem Jordi Mallol, és el segon cap de colla. Òbviament, la mala caiguda trencava totes les previsions i ara tocarà aixecar-se. Sí. Avui no ha sigut el Sant Joan dels Xiquets del Serrallo. Sortíem amb el 4-7 amb el Pilar, 4-7 amb l'Agulla i, bueno, se'ns ha caigut molt malament. Per tal, estaven les mides, no les hem acabat de pamar bé i se'ns ha caigut i això ens ha trastocat tota la diada perquè gent del Pilar ha quedat tocada, entre elles el cap de colla, el Josep Maria. En principi està bé, és un tema muscular, però clar, ja no ha estat tota la resta de diada amb nosaltres. I després, algun altre cop, també la gent del tronc ens ha impossibilitat, pues, anar a buscar el que buscàvem, que era el 5 de 7, i repetir el 4 de 7 amb el Pilar. És agradós, però bueno, us ho he dit a la colla. Al final hem estat fins al final, sortíem amb tres castells de plaça, amb un 3 de 7, pues, bueno, amb els nervis molt ben parat i molt ben executat, i només ens queda que tornar i seguir picar i seguir treballar al local d'assaig per tornar al nivell que teníem abans de Sant Joan. Ara hem de veure, de fer una mica de balanç de la diada d'avui, la gent que tenim, els que no tenim, i bueno, corregir errors que hagin pogut tenir, millorar cosetes, i estem a Sant Joan. Abans Sant Joan era la segona diada important i ara ja, amb aquest calendari, ja és brutal, no? Ens queda tot el juliol, ens queda tot l'agost, tot el setembre. Tenim una diada, nosaltres enguany acabem quasi a finals d'octubre, amb la qual cosa ens queda molta temporada, i el que és important és que la colla estigui motivada i que seguim treballant per treure els objectius. És el segon cap de colla dels Xiquets del Serrallo, com dèiem. Roger Peiró, més enllà de l'escenari de l'actuació de dissabte i de les previsions que pugueu tenir Xiquets de Tarragona, què n'espereu de les altres colles convidades? Home, doncs pel que han anunciat i pel que es comenta i pel que més o menys jo he parlat amb alguns d'ells, doncs la Diada Pla de Seu sempre els hi aporta un plus. Les colles els agrada molt fer castells a Tarragona, les colles de fora, i tothom quan ve aquí intenta donar el millor que té. Fins on jo sé, els Bels volen apretar molt i Sants també té horitzons importants. Per tant, a veure si trobem un lloc bon per fer la vida i dignificar-ho al màxim possible. A mi em deia un ocellet de Vilafranca que, atenció, 2 de 9, atenció, 5 de 9. I atenció, Pilar. Si ara et diguessin on portar la diada, si us demanessin l'opinió a vosaltres, tu què els hi diries?
Em costaria molt, perquè és que aquesta diada està molt ben endreçada allí. Jo el que hagués optat és per intentar buscar una solució allà mateix. No ho sé, em pilles molt en fred. Suposo que s'acabarà optant per solucions salomòniques, potser plaça de Font o una cosa així. Però vaja, és un tema que s'ha d'acabar de... Perquè plaça de les Cols? No. No, les Cols no. No. Plaça Cortini? Per crec que les Cols, està... Allò és territori sagrat. Podríem preguntar-te si a Valls. És que hi ha una equivalència molt directa. Sí, home, clar. Plaça Corsini també podria ser una opció, plaça Corsini? Ho desconec. Ara mateix... és que tot això és com molt precipitat. Llavors, ara el primer serà parlar amb la colla, amb l'Ajuntament, amb les altres colles i trobar la millor solució per tots, que no perjudiqui a ningú i poder tirar. Jo el que sí que sé, i així ens ho han fet saber sempre, és que aquesta diada és, per les colles que venen, està com molt marcada en el calendari. No? Els verds sempre seran pres com a màxims. Els borinots han fet el 2 de 9 Forre Manilles en un parell d'ocasions, inclús. I per nosaltres sempre és com un gran toc d'entrada a l'estiu. Per tant, és una diada que hem d'intentar protegir al màxim possible, perquè per les tres entitats és molt important. 3 de 9, 5 de 8 i quin has dit de Tercer Castell? He dit que tenim dos assajos i que la colla a tope. Molt bé, Roger Peiró, moltes gràcies. Molta sort, no només dissabte i no només fent castell, sinó també tot el que envolta aquesta història dura, dura història dels Xiquets de Tarragona. Gràcies i molta sort. David, a banda del Pla de la Seu, en què ens podem fixar per aquests pròxims dies? Diumenge també a 1:15 del migdia hi ha la Festa Major de Terrassa. Els Minyons de Terrassa podrien intentar el primer castell de nou. També els Capgrossos de Mataró hi participen, amb opcions també de fer-hi el castell de nou. I també l'altra colla de la ciutat, els Castells de Terrassa, participa en aquesta actuació. També hi ha el mateix dia, a la tarda, la Festa Major de Sant Cugat del Vallès, amb Castellers de Sants, Castellers de Barcelona i Castellers de Sant Cugat, a les 6 de la plaça d'Octavià. I la colla Joves Xiquets de Valls també té un viatge a Pamplona, a Navarra, també, doncs, on aprofitarà per rodar diferents castells després d'aquesta Festa Major de Sant Joan. I t'has deixat l'actuació del migdia de la Festa Major de Reus dissabte, els Xiquets de Reus, que actuen en solitari a la plaça del Mercadal. Eloi, dissabte el Pa de la Seu o on toqui? Doncs ja ho sabrem. Jo només, com que sóc el que potser em puc deixar anar més, és incomprensible que això es notifiqui un dimarts de cara al dissabte, és a dir, com a gestió, que em disculpin, un zero. Molt bé, queda dit. Eloi, moltes gràcies i fins a la pròxima. Doncs ja hem vist tot això que ens comentava el David, aquest escenari, sobretot aquesta idea del Pla de la Seu, centrarà la nostra atenció aquests pròxims dies per poder-ho explicar a fons durant la setmana que ve. Gràcies per la seva atenció i serà fins dimarts que ve. Adéu-siau.